El Palamós visita l'estadi Hipòlit Planàs dissabte a les 4 de la tarda per enfrontar-se al líder de la categoria, la Unió Esportiva Vic. Els de Mos Gasca arriben al partit amb bones sensacions després d'haver guanyat per 2-0 a l'Atlètic Sant Just. El Degà, tot i enfrontar-se al Vic, que és el líder de la classificació amb 13 punts, sortirà amb ganes i valentia a intentar portar-se'n els 3 punts de la plana. Intentarem que no ens generin molt, que sabem que ells segurament tindran la pilota, que ens haurem de tancar, que haurem d'estar junts, que haurem de deixar poc espai, que mirar de ser contundents i de defensar bé l'àrea, i en el moment de robar, doncs corre. També intentarem tenir nosaltres la pilota, però bueno, sabem que serà molt difícil aquesta setmana. D'altra banda, la Unió Esportiva Vic afronta el partit amb la mirada posada en el següent compromís que tenen, que és contra l'Atlètic de Madrid a la Copa del Rei. Els vigatans, però, tenen el partit del Palamós per intentar sumar els 3 punts i continuar al capdavant de la classificació. A Mos Gasca, tot i saber la situació del Vic, remarca que l'equip local no sortirà pas relaxat i es veurà el Vic d'aquesta temporada. El Vic que portem veient tota la temporada, un Vic que té la pilota, que arrisca, que és protagonista i que domina molts registres. També és bo quan transita, també fa perill en estratègia, també preta dalt, també és un equip intens. Bueno, sí que és veritat que ja ho he dit més d'una vegada, per mi és el millor equip de la Lliga. El Palamós es troba a 8 a la classificació amb 7 punts, 2 victòries, 2 derrotes i un empat és el que porta el Palamós en les 5 primeres jornades de Lliga. Ortega continua sent l'única baixa de l'equip que buscarà sumar els 3 punts a casa del líder.